Benvinguts, senyor Vicent Climent, antic rector de la Universitat Jaume I, senyora Rosa Gost, comissària de l'exposició, senyora Teresa Cabré, presidenta de la secció filològica, i senyor Vicent Pitarc, delegat de l'Institut a Castelló. Col·legues, amics, parents i tots els que heu tingut el bon acudit de ser aquí. Sigueu molt benvinguts, ja sabeu que el president no hi pot ser-hi. I estem tots, suposo que vosaltres, amb tants motius o més que els que ara prenem la paraula, contents de fer alguna cosa per al germà Colón. El germà Colón ha sigut un home moralment impecable, d'una actitud científica i cívica realment encomiable, un exemple per tots nosaltres, per la feina que ha fet i com l'ha fet. És un home, ara ho comentàvem abans, ho ha dit la senyora Rosa Gost, i jo no li prendré pas el mot, sinó que li reconec, el senyor Germà Colón a la seva terra és una autoritas. Això que avui dia es troba tant a faltar en els nostres àmbits cívics, polítics, econòmics, etc. Una autoritas. I per tant és just que l'Institut hagi volgut col·laborar, almenys com a hoste, en aquest petit homenatge que es fa a Germà Colón. Persona que té les seves dificultats de salut lligades a l'edat, però que té la curiositat tan o més viva com quan era jove. I això és una cosa que nosaltres el felicitem i desitgem que per molts anys pugui continuar així. Passo en aquests moments la paraula de seguida al senyor Vicent Climent, antic rector de la Universitat Jaume I. No, gràcies. Molt bon dia. Moltes gràcies, senyor vicepresident de l'IEC, de l'Institut d'Estudis Catalans. Gràcies també a la presidenta de la secció filològica, com no a Rosa Gost, que és la comissària de l'exposició, i fins a ben poc era també la degana de la Facultat de Ciències Humanes i Socials. I bueno, jo crec que el representant de l'IEC a Castelló, el senyor Vicent Pitarc, que és també tota una institució, jo crec que tant en l'àmbit de la filologia com en l'àmbit del compromís cívic. I bueno, gràcies a tots els membres de la filològica, que sé que vos hem interromput en la vostra sessió, i bueno, i intentaré ser breu perquè esteu ahir en aquest meravellós claustre, però esteu al sol. Bueno, en aquest país estem al sol en moltes coses. Doncs bé, gràcies per estar ací. Mireu, jo traslladar-vos el missatge de la rectora, perquè des de fa dos dies tenim rectora a la Universitat Jaume I a Castelló, jo deixa de ser rector, ara és una dona, en la qual cosa jo crec que estem molt complaguts, molt contents. Jo crec que és un èxit de les dones, però que sapigueu també que és un èxit del qual els homes estem moltíssim, moltíssim contents. Aleshores, dir-vos que és una satisfacció poder dur aquesta exposició, aquest homenatge, s'ha dit al germà Colón, que malauradament doncs, no pot acompanyar-nos, ni ell ni la seva esposa, perquè es troba altre camí hospitalitzat. Però, i sé que és un homenatge modest en el que és la forma, modest en el que són els materials, però mireu, en el que és el fons, jo crec que és un gran homenatge. O sigui, la quantitat d'estima i de cor que hi ha emmagatzemada és altíssima. Per això ens complau moltíssim que avui estigui ací a l'IEC aquest homenatge. Mireu, el germà no vaig a presentar-vos-lo, a vosaltres que sou filòlegs i que per tant sabeu ahir molt més que aquest humil rector, no? Pues de la vàlua que té el germà, però sí volia traslladar-vos que n'hi ha una fundació que es diu Fundació Germà Colón, que se va fer ja fa 15 anys, d'ahir l'exposició, ell complirà aquest any 90 anys,
i que se va fer amb motiu de que ell va decidir, tot i que havia passat la seva vida pràcticament allà a Basilea, com a professor universitari, però mai havia perdut, jo crec que eren els arrels, i ja no dic en castelló, mai havia perdut les arrels, crec que tot el territori de parla catalana. I ho diré perquè sabeu que la xarxa Vives, no fa molts anys, doncs li va retre un homenatge i va voler concedir-li la medalla d'honor de la xarxa Vives. Curiosament, era a Perpinyà i bueno, allí se va fer l'acte protocolari en la que se li donava la xarxa i recorde perfectament les primeres paraules que ell va pronunciar en el seu discurs, ja està major, però va anar, va fer l'esforç, i les primeres paraules que va dir va ser «He recorregut tota la catalanitat per a poder estar avui ací a Perpinyà, a la Universitat de Perpinyà». Bé, en això el germà el que volia dir és que ell havia recorregut tot aquest territori i l'havia recorregut tant físicament perquè va fer un esforç tremendo per a poder estar allí físicament, per a poder d'alguna manera donar aquesta mostra d'unitat lingüística, i a més ho havia fet també, jo crec que aquest recorregut des de l'estudi, òbviament, de la filologia romànica en la que ell era expert i, òbviament, en català. Doncs bé, dir-vos que com a representant de la Universitat Jaume I, doncs estic molt content de que pugueu retre-li aquest homenatge, de que pugueu retre-li l'homenatge a la fundació que du el seu nom i que està basada en això, en que tota la seva diguem, biblioteca pues, l'ha cedida a una universitat, pública, per a que puguem, en aquest cas, jo crec que gaudir-la, no sols els estudiants de la Universitat Jaume I, sinó jo crec que tota la societat de parla catalana. Per tant, és una mostra de l'esplèndid que ha sigut, crec jo, com a intel·lectual i jo crec que també com a compromís cívic, ho ha dit el vicepresident. I res més, m'agradaria simplement pues, que gaudireu d'ella, que pugueu veure les dades que hi ha ahir i, òbviament, agrair-vos, jo crec que la vostra proximitat, la Universitat Jaume I i jo crec que aquell territori en el que d'alguna manera està Vicent, que sapigueu que sempre mirem a l'IEC amb molt bons ulls, que sempre hem sentit una proximitat, jo crec que sempre hem sentit, en aquest cas, aquesta proximitat de la intel·lectualitat, del conreu de la llengua, del conreu, en aquest cas, de l'estudi. I bueno, volguera, per suposat, agrair als membres de la Fundació Germà Colom, pues Rosa forma part, està també el professor Lluís Gimeno i altres que no han pogut vindre, com és el professor Santiago Fortuño, el professor Vicent García Edo i la pròpia Pilar Perea i el propi germà, pues agrair-los a tot el treball que han fet durant aquests 15 anys. Per suposat, agrair a Vicent Pitar, com a membre representant de l'IEC, que es troba allí al Menador, aquest contenidor cultural que mantenim a l'Ajuntament de Castelló i, per suposat, a la Universitat Jaume I. Gràcies, Vicent, per aquesta proximitat, per aquests llaços que jo crec que són, aquests lligams que crec que són importants i per suposat, pues, bueno, crec que és fonamental en aquests temps que estem vivint, pues, el tindre, i jo crec que és del que es tracta, que institucions que ens dediquem a l'educació, com és el cas de la universitat, a l'educació superior universitària, però institucions també com la vostra, com és l'Institut d'Estudis Catalans, que d'alguna manera pues, això se dedica a posar en valor el conreu i l'estudi, pues, retrem homenatge o puguem retre homenatge pues, a persones com Germà Colom per tot el seu treball de vida i per tot el seu compromís cívic i social. Moltes gràcies. Té la paraula Teresa Cabré, presidenta de la secció filològica. Bé, gràcies. Després d'aquestes paraules de Vicent Climent, efectivament ens adherim a posar èmfasi en aquest homenatge a Germà Colom, perquè avui, a través d'aquesta exposició, el que fem és retre-li homenatge a ell.
que ens sap molt greu que no pugui ser aquí. Ja sabeu que Germà Colom va ser hospitalitzat fa unes setmanes, ara ja tornava a ser a casa, però com ens han informat aquest matí, ha tornat a ser hospitalitzat, i és la raó per la qual no ell no ha vingut, que ja no pensava venir, perquè té una mobilitat molt reduïda, sinó perquè ni tan sols la seva dona, la Maria Pilar Perea, ha pogut venir. Germà Colom, per a les persones de la meva i de la nostra, perquè veig molta, són molts els d'aquesta generació, era aquell professor insigne, molt important, internacionalment important, que ensenyava a la Universitat de Basilea, que per nosaltres ensenyar fora era un mite, que sempre que li escrivíem una carta fent-li una consulta ens responia. Colom sempre contestava. Et tractava de vos, però sempre contestava, que és una cosa que et sorprenia, no? Un professor tan important que contestés a un estudiant quan li feia una pregunta, o un jove, o una jove professora quan li feia una pregunta. I només el vèiem sempre, però no hi parlàvem, almenys alguns, en les trobades de l'AIC. Aleshores sí que vèiem la figura física de Germà Colom. Després Germà Colom se'ns va fer més pròxim, lògicament, va entrar a la secció filològica, primer com a membre corresponent, després com a, quan ja es va incorporar, quan ja, quan al final de la seva, al final de la seva estada encara a Suïssa, ja va ser membre numerari de la secció filològica, venia, quan ja es va establir a Barcelona, a totes les reunions, era educat, cortès, amable, bastant silenciós. És a dir, intervenia en poques ocasions, però quan posava la banya en una qüestió, perquè per ell era una qüestió de principis, aleshores intervenia insistentment, cosa que ens els feia encara més, més marcat, diem-ne, perquè no hi estàvem tan acostumats. No pot venir des de fa bastant temps a les reunions de la secció filològica, però continua sent aquell estudiós infatigable que continua dirigint dos projectes de recerca a l'Institut d'Estudis Catalans, l'un sobre el vocabulari de la llengua catalana medieval de Lluís Ferau de Sant Germain, l'altre de Parèmia sobre el refranyer Aguiló, que treballa, que treballa colze a colze amb la nostra amiga tècnica de la secció filològica, Gemma Boada, ara no sortia el Gemma, Gemma Boada, la Gemma Boada, que darrerament ha hagut d'anar a treballar amb ell a casa seva perquè ell ja no es podia desplaçar, i que enguany, al novembre, farà 90 anys. Jo havia proposat a la Lluïsa, que per parlar-ne més endavant, que li hauríem de retre un homenatge gran a Germà Colom el dia del seu 90è aniversari, en la modalitat que ell pugui entomar. Per tant, no sabem si de gran format, petit format o del que sigui, però un homenatge gran, un reconeixement gran, perquè realment Germà Colom ha estat un dels grans de la filologia romànica, una de les figures més referents de la filologia romànica. Gràcies a la proposta de Rosa Gost, parlant d'un altre tema, vam descobrir que no és nou per nosaltres, que de vegades no coneixem ben bé les estructures que són fora del que és pròpiament la seu de Barcelona. I aleshores vam pensar que seria una bona ocasió, ja que ells tenien a disposició aquesta exposició sobre la Fundació, de portar-la a la seu d'Estudis Catalans, que la poguéssim inaugurar de la millor manera possible i que li poguéssim retre aquest homenatge. Gràcies, doncs, als patrons de la Fundació perquè ho heu fet possible. Gràcies, Rosa, gràcies, Lluís Ximeno. Tramateu-ho en tots els altres que avui no són aquí, però per nosaltres és un honor de poder inaugurar aquesta exposició pensant en el nostre col·lega, amic
i professor Germà Colom. Gràcies. Té la paraula Rosa Gost, comissària de l'exposició. Sí, bon dia a totes i a tots. Per a mi és un plaer per molts motius poder ser així amb vosaltres avui. Jo que em dedique a la part de traducció, encara que sóc de traducció i interpretació, des del punt de vista acadèmic, el meu coret està en la filologia catalana, com sabem molts dels presents. Soc llicenciada també en filologia catalana i, per tant, tots els que esteu així, jo vos conec molt, vosaltres a mi no, però jo a tots vosaltres vos conec moltíssim en molts aspectes, pels llibres que he llegit, pels articles que vos he llegit i alguns perquè tinc la sort i el plaer de poder anar més enllà de les paraules escrites en els llibres i en internet. El motiu, com ja s'ha dit, intentaré no repetir-me perquè sé que fa molt bon dia avui a Barcelona. El motiu va ser perquè enguany celebraven 15 anys de la Fundació Germà Colom. I tot i que jo sóc el membre més jove del patronat, en tots els sentits, sóc l'última incorporació que ha tingut des de fa 3 anys o 4 el patronat, jo sóc de Castelló. I això és un punt que tinc a favor de ser de la Fundació Germà Colom com a bon castellonenc que sempre ha sigut. I és que a Castelló, ho deia abans el vicepresident, se l'estima, és una persona molt estimada. És una persona que molta gent fins i tot no sap què ha fet Germà Colom exactament, què va fer allà a Basilea, però saben que va fer coses importants. I saben també que ell sempre s'ha estimat Castelló, Castelló, la seva llengua, la seva cultura, i que això ho ha anat transmetent. I aquesta naturalitat en què la gent de Castelló ha incorporat tot això, també ha intentat reflectir-ho una miqueta en este viatge. L'exposició és molt modesta, no s'ha fet en molts mitjans perquè tenim els que tenim, però sí que és com una mena d'acompanyament en un viatge. És un viatge que comença a Castelló, que va cap a Basilea, que torna cap a Castelló, que està uns anys, i finalment bé, hi ha unes persones que ara circumstancialment intentem mantindre tot i ser llegat de generositat que ens va deixar en un moment determinat. Germà va considerar que la Universitat de Castelló, la Universitat Jaume I, podria ser com la base d'operacions d'aquella romanística. Tindré aquesta biblioteca, que és un poc el punt d'inici de la Fundació, per a nosaltres sempre ha sigut molt més que un símbol. Els símbols, alguns tenen una altra opinió, però els símbols també són importants. I sobretot quan darrere dels símbols hi ha substància. I jo crec que la substància de Germà Colom es pot veure en algunes de les coses que al llarg d'aquests anys ha fet la Fundació. Els meus companys, molt especialment, perquè ja us dic que jo fa molt poquet de temps que hi pertany. Per tant, el que veureu és una miqueta aquells orígens de com i per què. Alguns documents que jo he pogut rescatar, el treball que he fet en la gent del Centre de Documentació i també un poquet ha sigut una forma també de vegades el món acadèmic es reaccionar a la part com més humana. I és estrany perquè som d'humanitats. I jo estic molt en contra d'això. No m'importa ser massa humana. I per tant, en l'exposició n'hi ha molt de carinyo. Hi ha molta admiració i molt de respecte al treball ben fet de Germà i dels companys. I ahir teniu una mostra d'algunes de les cosetes que no sempre en les millors condicions s'han anat pogut fer. I s'ha fet també gràcies al meu rector, perquè Vicenç era sempre el meu rector. I tindre un rector que no delega en una fundació, sinó que és present en una fundació, això també diu moltes coses, va molt més enllà d'un símbol. I per tant, aquestes coses són les que podeu també veure o intuir en alguns dels plafons. I aquests seminaris que hem fet, i aquestes conferències, molts de vosaltres heu vingut a Castelló en el marc dels cursos d'estiu o de les trobades, les conferències, els seminaris, heu format part també d'aquest projecte. I d'alguna manera hi ha moltes connexions de tots vosaltres i tots nosaltres.
I això és el que crec que compta en la vida. I també jo crec que alguns de vosaltres us podreu veure en les fotos. És una llàstima perquè teníem un espai limitat i me n'he deixat a molta gent fora, però jo crec que n'hi ha com moments especials per a la gent de la Fundació i per a gent de la catalanística en general, i de la romanística, per dir-ho millor. Però aleshores, la biblioteca és un dels punts claus. La biblioteca és la part també d'investigació. En aquest sentit, a mi sí que m'agradaria també dir-vos que tenim uns premis d'investigació, i tot i que Castelló no té filologia catalana, però és aquesta vocació d'estar oberts al món, que tot i que no tenim ni tan sols un departament de filologia catalana, el català ens importa. El català de tots i per a tots. I aleshores sí que m'agradaria que els vostres deixebles, la gent que està fent amb vosaltres les tesis i els treballs d'investigació, que tingueren també com una possibilitat també de publicar els seus treballs també en la Fundació, perquè la Fundació també es dedica a promoure la investigació en filologia. I per tant, també deixareu fer aquesta miqueta de propaganda del tercer Premi d'Investigació, Germà Colón. I res, espero que pugueu conèixer una miqueta més com se va formar aquella biblioteca, que ja us dic que partís del punt de generositat i de treball d'un mestre com és Germà Colón. Moltes gràcies. Té la paraula Vicent Pitarch, delegat de l'Institut de Castelló. He de ser brevíssim, ja ho sé, però quan fa unes quantes setmanes la Rosa Gordon va dir que preteníem fer aquest acte, no, portar aquí l'exposició sobre la Fundació Germà Colón, ràpidament, i al molt poc temps, aleshores encara el rector em va dir que ell volia per damunt de tot venir-la també a presentar perquè volia acomiadar-se de Germà Colón. Automàticament se'm va ocórrer una valoració sobre l'acte. Primera, que tots dos venien d'alguna de les maneres a acomiadar els seus mandats. Ells ja han estat els dos mandats, els màxims que podien aspirar. Una, com a degana de la facultat, i el doctor Climent, com sabeu, com a rector. Aleshores, fixeu-vos el fet que ells decidissin com a acomiadar també dels seus càrrecs aquí a Barcelona. Primera, en homenatge a Germà. Ells venien justament això, acomiadar-se d'ells. Després diré per què, per alguna raó. Però que ho fessin justament a l'Institut d'Estudis Catalans. Per mi té molta importància, perquè a poc que vaig pensar en un altre detall, ràpidament vaig adonar i dic, home, clar, és que durant aquests 8 anys el Vicent Climent ha fet però molt per l'Institut d'Estudis Catalans. A Castelló és una institució, no sé fins a on arriba la seva visibilitat, però que per descomptat la devem a ells, i ara vull dir-ho aquí perquè crec que és oportú i perquè a més és absolutament segur. Per descomptat és ell el que més, a través de la universitat, a través de les institucions com la Fundació, ha fet també per visibilitzar la seva ciutat a Germà Colón. He de reconèixer-ho. Cap institució, ni l'Ajuntament ni la Diputació, per descomptat, cap a Castelló, ha fet ni fa ni continuarà fent el que ha fet de la universitat per Germà Colón. El detall ja el sabeu molts. Ja no solament a la Fundació, sinó que també la sala de graus de la universitat està dedicada a Germà Colón, amb el seu bust, bé, i no cal insistir més, el fet que hagin volgut fer aquest viatge justament per això és molt simbòlic. Són les dues coses que volia que, vaja, podria posar de relleu. Una, agrair-li al rector, a l'exrector ara ja, tingueu en compte que tenim també la sort que ell hagi fet tant per l'Institut i per tant també per la catalanitat. Jo crec, honestament, crec que ho puc dir, que dels 25 anys llargs que té aquella universitat, el rector, no solament per excel·lència, més identificat amb la nostra causa, sinó crec que des del punt de vista humà, social, cultural, al si mateix de la institució i també a Castelló, ha estat el més, jo crec que el més ben acceptat. Jo no li he conegut mai que tingués enemics, cosa que és complicadíssims. Ha estat, no, això és cert, i per tant una persona com ella amb tant de prestigi, no solament professional, acadèmic, sinó també humà, humaníssim, no cal dir ja militant, és una persona que el trobareu per Castelló, el trobeu abans de ser rector, l'heu trobat sent rector i el trobarem.
després igual, una persona molt militant, que justament un rector d'aquestes característiques hagi estat el que també ha intentat treballar tant per fer visible l'Institut d'Estudis Catalans per allà, no és cap broma. I torno a dir, i també de fer visible, també d'enaltir, també de posar-lo a la situació que li correspon en la seva ciutat, a Germà Colom. Són les dues coses que se m'havia acudit i que crec que valia la pena ara que les sapiguéssiu vosaltres també, almenys és tal com ho veig jo. Bé, benvinguts i ara tinc l'exposició. I gràcies, no? Suposo que no cal que torni a dir gràcies a Vicent per tot el que representa, per a mi, per tot i per a nosaltres, i a Rosa també en aquest cas, per tot el que fa, que també és molt, molt batalladora, i en aquest cas per l'exposició. Gràcies per l'assistència i anem de seguida a seguir l'exposició.